Les obres de l'àrea de gossos del Parc de Sant Martí havien de finalitzar la primavera de l'any passat, però aquest és l'aspecte que presenten ara, tot just comencen. Des de l'Ajuntament expliquen que l'endarreriment es deu als elements contaminants que es van detectar al subsol i que van obligar a aturar els treballs. Ara, després de retirar la sorra contaminada, les obres s'han reiniciat. La nova data d'inauguració és l'agost, però els usuaris desconfien. Ya decían que las iban a hacer, después pues, vallaron toda la, cercaron toda la zona, pero así pasó meses, hasta un año y algo, y ahora ha empezado. Els veïns es queixen també que el retard en les obres ha tingut conseqüències negatives a l'entorn. Denuncien la deixadesa i la manca de manteniment que hi ha hagut mentre els treballs han estat aturats. S'està convertint en un lloc superbrut, que es presta, que a sobre s'embruti més, faci un botellón, està fatal, ple de mosquits, pudor. Les obres al Parc de Sant Martí disposen d'un pressupost de més de 800.000 euros. Un cop s'acabin els treballs, aquesta àrea de gossos serà una de les més grans de Barcelona, amb una superfície de 2.500 metres quadrats.